Bé, a Català ens han demanat que analitzem el llibre del Cafè de Granota, de Jesús Moncada. Ens han dit que triem un dels temes que trobem més rellevants i jo he trobat el tema de la mort. He triat aquest tema perquè surt a 7 dels 14 contes que consten a aquest llibre. I per què surt a tants temes? Doncs perquè Jesús Moncada vol allunyar-ho del dramatisme i treure-li la gran importància que li donem la majoria de la gent. Com ho fa? Doncs utilitza molt l'humor i la ironia per treure-li. I ara a continuació analitzarem una miqueta cada conte per veure com hi surt reflectit. Bé, el primer és Absoltes i Saperi de Nicolau Vilaplana. Aquest conte tracta sobre l'enterrament de l'oncle Nicolau, que és celebrat el mateix dia i a la mateixa hora que un partit molt i molt important. Utilitza la ironia i l'humor perquè anteposa l'importància d'un partit a la d'un enterrament. El següent és l'informe provisional sobre la correguda d'Elies. Aquest conte tracta sobre que l'Elies corre a avisar el conductor d'un autocar perquè no li porti unes medicines que li havia demanat per la seva dona, ja que ella morirà de totes maneres. I utilitza la ironia i l'humor, ja que anteposa la importància dels diners a la d'una mort. La següent és Senyora Mort, carta de Miquel Garrigues. Aquesta tracta sobre que Miquel Garrigues escriu una carta a la mort perquè quan es mori pugui ser el barquer de l'inframón i així Caron pugui descansar. I utilitza la ironia i l'humor aquí també perquè Miquel pensa que això podrà arribar a llegir-ho la senyora Mort i que li podrà complir el desig que li ha demanat. El següent és Els delfins. Aquest conte tracta sobre que en Miquel és un home que sempre ha donat el còndol a tota la gent del seu poble i es troba molt i molt preocupat perquè no sap qui el substituirà quan ell es mori. I aquí ho vol allunyar del dramatisme, ja que Miquel es preocupa molt més de qui el substituirà que no pas de la seva pròpia mort. El següent és l'assassinat del Roger Ackroyd. Aquest conte tracta sobre que en Damià explica el motiu pel qual va disparar el Theodore, el qual és que ell estava llegint un llibre molt entusiasmadament i llavors va vindre el Theodore, li va explicar el final i ell va decidir disparar-lo. I l'ironia i l'humor i allunyar-ho del dramatisme en aquest conte és que vol demostrar que el fet que t'expliquin al final d'un llibre pot justificar un dispar. I finalment hi ha els últims dos contes que penso que són els més durs. El primer és Preludi de traspàs, que aquest tracta sobre que l'avi de la família planta una figuera i a l'àvia no li agrada i als 15 minuts de que s'ha mort l'avi la talla. Llavors el conte ens mostra molt contínuament la por de l'àvia per fet de morir-se perquè sap que el seu marit l'està esperant fa 15 anys per passar-li comptes. I per tant aquí veiem la ironia i l'humor, ja que l'àvia es preocupa més pel fet del que li dirà el seu marit que no pas de la seva pròpia mort, però és més dur que els anteriors perquè es pot notar molt la por de l'àvia envers la mort. El següent i l'últim és Guardeu-vos de somniar genives esdentegades. Aquest conte tracta sobre que la Gabriela està molt preocupada per la salut del seu fill i va a una bruixa de Lleida i li diu que el seu fill està maleït. I per curar-lo ha de matar la primera persona que li doni un petó, però queda un final obert perquè no se sap qui és. I penso que aquest és el més dur de tots, que no inclou la ironia ni l'humor, perquè pren la mort com un tema molt seriós, molt greu i molt fred. I en conclusió a tots els contes, veiem que la mort és tractada amb molta familiaritat, molta quotidianitat, i normalment veiem com la mort està acompanyada d'elements extraordinaris i sorprenents.